Benvinguts a Déus i Simis, amb Albert Bazán i Marc Cadafalch. Estimades, estimats... Sí, que ha de sortir. Què passa? Ah, sí, surt, és igual. Sí. Ja hem començat, però és igual. Sí. Avui Home. és un dia especial. Home, és un dia especial, sí. No estem a l'estudi, No? com podeu veure, perquè una persona ens ha convidat a casa seva, una persona que, ho vulgui o no, ha marcat a molta gent i a nosaltres també, no? Sí, suposo que sí. Aquesta persona es diu Lluís Llach i estem a casa seva. Bona tarda, Lluís. Bona tarda. No us he convidat, m'han forçat. T'hem forçat. No, sí, de fet, t'hem obligat nosaltres a que ens convidessis. Escolta, estava aquí tranquil. Sí, molt T'hem despertat content. de la migdiada? 10 minuts abans que vinguéssiu. O sigui que tot perfecte. Tot perfecte. Tot endavant. Doncs primer de tot, com estàs? Bé, bé, sincerament bé. Home, així genèrica, escolta, siguem seriosos, als 76 anys estic molt bé. Home, doncs sí. Ja Sí. es veu. Sí. Ja t'ho he dit, que t'he vist molt alt. Em pensava que no ets tan alt. Pensava que era petit, Sí, més petit, que és m'anava veritat. arronsant. està No, segueixo amb el metro 77 o no sé quant que feia, sí. Lluís, tu vas néixer a Verges. Sí, Podríem dir que és un petit poble allunyat de tot, una mica. per mi és el centre del món. Clar. Té 1.100 habitants, que és tampoc. fantàstic. Sí, tampoc és Quan jo hi vaig néixer hi havia 2 cinemes, una sí? sala de ball, etc. I per mi és un món que m'ha sigut sempre referència. Ara entenc que pels barcelonins doncs, Sí, és una són molt coseta centrificadors. petita allà. Sí, això ho tenim. Sí, ja. Veníeu els pagesos de Barcelona i I flipem us amb aquests pobles, no? També. us ensenyàvem les vaques i com es munyia. Sí. Però és molt maco. Jo crec que la vida rural és fantàstica. T'ofereix unes possibilitats i uns aprenentatges molt macos. I com eres de nen? Un repel·lent. Ah, sí? Sí, era un repel·lent. Els estudis, tot això. Canviava problemes de matemàtiques per carmelos i defensa personal. Sí. Home, un trapella des del Lo dels carmelos està bé. Lo de defensa personal ja es veu que anava per pianista i no anava per futbolista. Es me tenia de... No, però res, el que passa és que jo era un nen una mica privilegiat, perquè era el fill del metge del poble, d'una mestra, burgesia rural. Clar, jo neixo el 48, una època on aquí es passava fam i el pa anava racionat, que es deia. Tots els nens ens adaptem al que sigui i jo crec que tots els nens eren feliços en aquella època, de la nostra manera, com ho deuen ser ara, pobrets, perquè no saben el que els espera. Sí. Bueno, feliços són, però clar, els esperen unes coses i fan unes coses que ja... Una altra mena de felicitat. Sí. Hem vist una entrevista a VilaWeb que et parlen de Bosch. Això, què et sembla? Que em parlin de Bosch? Sí. Ho hauríem d'estar fent? Jo trobo que... A mi m'agrada parlar de Bosch, La gent gran sempre els hi parlo de Bosch. I la primera persona que m'ho va fer, però ja anava entrenat, servidor, ara que penso, va ser el president Tarradellas. Els Tarradellas, quan et rebia, et parlava de Bosch. Em va parlar de Bosch tota l'estona. I jo vaig intentar parlar de Bosch i vaig trobar que estava molt bé, perquè el vostè és una Està francesat. és l'hoster. I nosaltres sempre havíem tractat de vos, i els que som grans, germans nostres, germans d'edat, vull dir, en els seus pares els parlaven de vos. Sí. El vos és el tracte natural de la nostra llengua, això no hauríem d'oblidar-ho. De fet, ho hem estat comentant de veure si ho fèiem, no ho estem fent ni ho hem fet, però que ens costaria fer-ho. Ens costaria, sí, perquè ens equivocaríem a l'hora de parlar. Diríem, estan, i no hi és esteu. Esteu, clar. Però sí, és veritat que no s'hauria de perdre. La teva mare et va introduir al món de la música? Sí, la meva mare venia d'una família del Priorat, falangista, molt de dretes, però ella es va educar i va fer la carrera de mestra en la Barcelona republicana. I era una dona que això li va quedar per sempre, fins i tot durant el franquisme més bèstia. Ella volia que els seus fills parlessin francès, que estudiéssim el piano, que
que fóssim oberts, que viatgéssim si podíem, etc. I ella va ser precisament la que el meu germà i a mi ens va posar un piano a casa, ens obligava a anar... Jo vaig començar a estudiar solfeig als 4 anys i a tocar el piano als 4 també pràcticament. I d'alguna manera, en aquest aspecte, la seva presència va ser molt important. El meu pare és un metge que li agradava ser metge rural, o sigui, una persona que mai va pretendre anar ni a Girona ni a Barcelona a exercir. Venint de bona família potser ho hagués pogut fer, però li agradava molt la zona rural i vàrem viure a Verges. El que passa és que jo als 9 anys ja me'n vaig anar a Figueres. Vaig estar 6 anys internat, 9 mesos a l'any, sense anar pel psiquiatre, amb uns frares, parlant castellà i tot el que vulguis, i amb una educació escolàstica conservadora. Terrible. I des de petit ja sabies que et dedicaries al món de la música? No. No hi pensaves? No ho vaig saber ni quan vaig començar a cantar. Vas debutar del 67, no? El 67 vaig entrar en els 16 jutges. Hòstia, No, estem documentadíssims. Sí. En el 67 vaig entrar amb els 16 jutges i jo no havia pretès ser mai cantant, encara que sempre m'havia entusiasmat la música, però com que a casa me podien oferir una carrera, no... Dir-los que volia fer de músic... Ho haguessin vist malament. Sí, era desaprofitar les possibilitats que et donaven. O sigui, les converses a casa sempre passaven d'una manera que tu no podies dir mai que volies ser músic sense fotre un terrabastall i un disgust i tot això. I vaig entrar als 16 jutges. En realitat, quan decideixo fer de músic és quan em prohibeixen, en l'any 69-70. Aleshores vaig haver de triar si quedar-me aquí i seguir estudiant, que estudiava econòmiques, o anar a París i espavilar-me i mirar de cantar per allà com vaig poder. I vaig decidir anar a París i seguir cantant. Més per portar la contrària, em sembla que per vocació. Però bé, això és un altre problema. Però, i quan vas arribar a París ja cantaves i feies les teves cançons i de més? No. Quan vaig anar a París vaig anar a passar gana, no cantava, vàrem haver d'anar a la casa dels exiliats, vàrem conèixer els republicans de tota mena, els comunistes, els anarquistes, els plumistes... Et vas polititzar allà, potser, una mica més? Sí, diguem que vaig poder viure sobre el terreny algunes coses que m'havien explicat i tot allò que no m'havien volgut explicar. I va ser com... Jo sempre dic que he tingut 2 universitats, en l'aspecte ètic musical han sigut els 16 jutges i en l'aspecte de formació forta personal, aquells anys de contacte amb l'exili. Perquè a mi em veien com un cantant que m'havien prohibit, em volien ensenyar tot el que ells havien aguantat durant 40 anys. A més, la majoria estaven barallats perquè el cop d'estat va ser terrorífic, els comunistes perseguint els anarquistes i els plumistes, etc. Una mica com ara, no? No canviaste. No anem amb el ganivet a la mà. El portem amagat. I en quin moment tu notes que et professionalitzes o que dius, hòstia, puc ser músic? Quan torno de París. Amb el primer disc? No. Jo penso dedicar-me a la música professionalment en els 70... O sigui, començo al 67 i en el 75-76. Perquè jo em pensava que l'estar prohibit i estar a París, aquí doncs em deixarien de banda, no? I el fet de que m'obrissin els teatres importants de París les portes i pogués actuar, per vosaltres no representa res, però en aquells moments hi havia teatres que eren els més famosos del món, com l'Olímpia. L'Olímpia era Lourdes, doncs me van obrir les portes quasi tots i aleshores quan vaig tornar aquí jo no me'n donava compte de que tornava mitificat. I mentrestant, el fet de ser prohibit també em va mitificar. L'Estaca, que havia sigut una cançó que havia començat durant aquests 5 anys, havia crescut molt, s'havia començat a cantar i em vaig trobar siguent
una vedette, es pot dir, no ho crec, però bueno, és igual. Una persona que reunia milers de persones. Bueno, està mal. I sí, i amb una significació política que segurament jo no estava preparat per assumir. Vaig intentar fer el millor que vaig poder i després vaig poder tenir una vida professional difícil en aquí perquè és un mercat petit. Clar, perquè la vida per un músic en aquella època com era? Ha canviat molt? Sí, no? Bueno, jo diria que si me dius músic, molt pitjor que la d'un cantant. Ja. Però molt pitjor. Els músics en aquest país han estat sempre maltractats. I a mi sempre no em fa cap vergonya confessar que el 90% dels músics que m'acompanyaven sabien molta més música que jo. Però vivien amb molts problemes i no hi havia protecció, no hi havia sindicats, no hi havia res de tot això. O sigui que era una feina i molts es guanyaven la vida amb orquestres o acompanyant alguns cantants i de catalans no eren masses els que ens poguessin guanyar la vida. Hi havia el Raimon, que no en portava gaires, em sembla, en Serrat que sí, que portava sempre 4 o 5 músics, jo que portava també 4 o 5 músics, a vegades 12, però la Maria del Mar, després van venir els grups de rock, això ja és més tard, i ara també. El músic té molta dificultat en viure professionalment, en dignitat, i arribar als 65 anys i tenir un bon retiro, etc. De fet, ara que comentaves això de l'estaca i de quan et vas començar a polititzar, volíem que veiessis un vídeo, que és un fragment d'un vídeo, que és aquest. Són 100.000 persones al Camp Nou cantant l'estaca. De fet, sempre has dit que els concerts no els has acabat de gaudir. No, perquè patia molt per la part professional. Però viure, clar, imagina't, jo he tingut el privilegi de tenir la millor entrada de totes. Sí. Clar. Per exemple, en el camp del Barça, quan estàs en el Liceu, o quan el Liceu és una meravella, perquè de cop i volta es pensen que el decorat sóc jo i el decorat són ells. I a més he tingut la sort de tenir sempre un públic molt afectuós amb mi, que m'ha protegit sempre molt. O sigui, jo sempre dic que he pogut cantar el que volia i això que en diuen consciència social i tot això, entre altres coses, perquè el públic m'ho permetia. Diries que aquest concert és el millor que has fet mai? No? Millor? Sí. Ni de lluny. A nivell tècnic, com et vas sentir tu per fer-ho? Tècnic va ser una mena de cop de potència sexual catalana, perquè de cop i volta van batre tots els rècords Guinness fins a aquell moment. O sigui, van ser, ara no me'n recordaré de tot, però persones... Un cantant sol reunia més persones de tot el món. El que va reunir per un cantant sol, perquè clar, a vegades s'havien fet festivals com el de White, etc., festivals que havien sigut molt... eren per grups. Clar. I 100.000 persones per un cantant sol, no. Déu-n'hi-do, Fem pressió, això, no? Més llum, més so, clar, teníem de... Em sembla que hi havia tot el so de Catalunya. De fet, els nostres pares hi eren. Sí, els nostres pares hi eren, sí. Sí, ho sento molt, perquè segur que us ho he explicat més d'una vegada. Ui, sí. Però llavors... No és culpa meva. Però llavors no és el millor, No és el millor, no és el que has gaudit més. No, els miracles passen quan menys tu penses. I si per millor vols dir quan realment aprofundeixes en el que se'n podria dir tant el cantor professional com el cantor que no és tan professional, sinó emotiu. Mireu, jo xerro com si no entengués de res. Endavant, escoltem. Tot això, el món de la cançó, com moltes qüestions, és un receptor i l'emissor, no?
Hi ha un moment en l'escenari que és particularment esfereïdor, perquè ho sents i dius, mare de Déu senyor, que és quan tu notes una tensió que va i que torna. O sigui, quan tu notes que l'emissor participa absolutament de la teva interpretació. Això pot passar en un teatre de 100 persones, el dia menys pensat, i perquè es donen unes circumstàncies, pel que sigui. I sí que és el més espectacular que he fet, però més espectacular de grandesa, de grandiositat, però per mi el més espectacular va ser el Pont de Mar Blava en el Sant Jordi, de l'any 90 no sé què. Tu has sentit la responsabilitat de ser la veu de tota una generació? És que jo no me l'he sentit mai. Jo soc com ho diria? Jo sempre ho deia en els recitals, perquè és que si no, no ho aguantes. Soc un de vosaltres que puja a l'escenari i canta. I quan m'aplaudiu perquè dic una cosa vol dir que estic dient el que vosaltres penseu, per tant no és cap mèrit, no? Però no jo m'ho he mirat així. No has hagut de fer algun procés per separar Lluís Llach, artista? Sí, he tingut de mantenir la meva privacitat i no per amagar-me la meva sexualitat coneguda de tothom, etc. Menys per rupiar que... Sí, es dissimula, no? Sinó que... perquè és que si no, no ets ningú. Tens una gran sort quan tens èxit però estàs arrelat a uns amics i en un país. I és que després de cada recital tens la lliçó del que és exactament, no? I aquí anàvem a cantar, imagina't, a Tortosa, no? I un èxit, el pavelló de Tortosa ple, i després tornes a casa sol, 3 hores de viatge, sense una cuixa on posar la mà, i dius, doncs, és això. I això va molt bé. I va molt bé, de més, allunyar-te de les fatuositats de la gent que t'admira massa. Jo sempre... És veritat que els meus amics han tingut de suportar que jo fos cantant, però a mi em costava molt suportar que fos infants, per dir-ho d'una manera. Ara és inevitable, perquè al final hi ha complicitats i concomitàncies, però la vida privada és molt important. I després negar-te a deixar-te enfilar cap a llocs que no em corresponen. Per exemple, a mi, com que era autor, compositor, etc., tu que ets un poeta i un músic, què collons? I sempre he dit, no sóc un poeta, però si fas uns poemes, fas lletres de cançons més o menys encertades. Encara que alguna vegada l'hagi encertat i potser he fet un poema a la meva vida, jo m'ho he de negar. Perquè si no, ja... Sempre has buscat allò que et feia tocar de peus a terra. Sí, i la música igual. Jo segur que he fet melodies maquetes i he fet alguna composició d'un cert valor, etc. però... Alguna, sí. Però, clar, escolta, jo conec els grans, els Sostakovich, els Mahlers, i dic, músic, doncs, o els que m'acompanyaven, no? Manel Camp, en Carles Casas, el gent més actual, gent que no havia estudiat música amb una intuïció fantàstica, com en Jordi Armengol, vull dir... Val la pena que un es vagi dient cada dia, quan és aquest ofici, nen, recorda... Quan vaig acabar el camp del Barça, tenia no sé quants periodistes, potser 200, japonesos, anglesos, havien vingut de tot el món. I vaig dir, m'heu d'esperar mitja hora. I com que el nen tenia manies i la gent sabia que quan m'agafava una mania... No, me'n vaig anar a veure com desmuntaven l'escenari per curar-me. I quan veus que tot allò que fa mitja hora era fastuós i tots els guines del món, etc., i es va desmuntant, i veus tu solet en allà, aquell immensa mole, i dius, nen, torna cap a casa i ja està. Sí, que sempre n'has estat molt conscient d'això. Sí, i que he tingut de fer un paper que espero no haver traït massa, però pel que jo no m'havia preparat mai.
i no vull donar ni més transcendència, és un paper d'una persona que va per lliure, que parla, que etc, però que la gent li fa una mica de cas, i jo he acceptat aquest paper perquè vaig viure unes circumstàncies que aquest paper era importantíssim. I que quan un cantant deia a dalt d'un escenari visca la llibertat o hem d'estar per la llibertat del nostre poble, doncs passaven coses massa grosses, no? I això. I després defensar la llengua és molt important. Això. Et costa d'encaixar que gent que sigui catalana no faci cançons en català i les faci en castellà o en anglès? Aviam. T'enfada? Enfadar no. Enfadar no. M'enfadava quan era sota el franquisme, m'enfadava molt. Perquè sota el franquisme no es podia dir masses coses i el sol fet de cantar en català ja volia dir que estaves per tota una sèrie de coses. Aleshores, els 16 de juny es van començar a ser monolingüistes i ens varen conjurar a cantar només en català. Després van venir cantants que van passar el bilingüisme i que per justificar el seu bilingüisme deien que cantar en català era una manera de tancar-se al món, que érem uns tossuts, mules amb poca visió del món, etc. Si parlem de les teves cançons, hi ha alguna cançó que al llarg de la teva carrera t'hagi costat més de cantar? O que potser t'agradaria no haver-la fet? Bueno, n'hi ha una. Sí? N'hi ha una, però era perquè era molt dificultosa i a més la gent li va agradar molt perquè es deia El bandoler i és una de les primeres cançons i feia de barítono i m'enfilava... Feies veus, no? L'hem escoltat venint cap aquí. Doncs allò va ser un desastre. Sí, perquè l'havies de fer sempre, no? Va agradar molt a la gent i ha de dir El bandoler. Et feia mandra posar les veuetes. Sí, i a més jo la vaig fer com divertiment vocal. I quan l'has cantat 200 vegades ja t'has dit, bueno, ja està fet, ja... En canvi, hi ha hagut cançons que he cantat durant 40 anys i cada dia com si fos la primera vegada, que és una cosa molt misteriosa, això. Com per exemple? El que tinguem sort. Home, és que de fet ha passat una cosa amb el que tinguem sort, passa, que és que generació rere generació es va com transportant, és a dir, nosaltres, el Marc i jo ens coneixem del Cau, per exemple, i aquesta cançó apareix a tots els cançoners. L'heu destrossada quantes vegades? Unes quantes vegades. L'hem destrossat segur. No, però no em refereixo a això, perquè hi ha cançons que han pogut estirar-se. Però el misteri de per què una persona que ha cantat, no sé, després de 40 anys, quants milers de vegades l'he cantades, i que quan la cantis et sentis tu diguem, tremolós, o sigui, això és un dels grans secrets de l'escena. I no saps per què. I passa. I això quan passa vol dir que és una meravella encara que tu estiguis patint, perquè al mateix temps estàs patint, Home, de fet, si vas a un tanatori, quasi que sona sempre, no? Que tinguem sort. És com quasi el cant dels ocells. És com un rèquiem, no? El tanatori sona molt més el núvol blanc. El núvol blanc, també. El núvol blanc el vaig fer per la meva mare per això. Home, t'ha passat que has anat a un tanatori i has escoltat una cançó teva? Sí? M'han passat coses. Sí, vaig fer 4 cançons quan va morir la meva mare. Em vaig prohibir fer-ne, perquè em semblava, no sé, no demagògic, no és la paraula, però tenia pudor i no podia composar. I al cap d'un any vaig dir, o fas cançons del que et surti o no. I vaig fer 4 de seguides. El Ni que només fos, el Mar a Mar, el Ninon i el Núvol Blanc. Com vas viure el moment de prendre la decisió de deixar la música? Ostres. No, molt bé. Sí? Sí, m'ho vaig preparar durant 5 anys. Ah, sí? Sí, 5 anys. Jo vaig el 2007, el 2002 jo ho vaig decidir. I la primera persona que ho vaig dir va ser l'Antoni Bassas. I no em va creure. Me'l vaig trobar al metro ahir. Sí, un tio molt maco. Molt alt. I un gran professional, de veritat. I li vaig dir, no fotis, sí. I quan faltaven 3 anys ja vaig dir-ho per la ràdio públicament. I que no. I vaig fer un últim disc que deia I punt. El meu disc diu I punt. I no et van deixar. No et van deixar. Ningú s'ho creia. Però d'alguna manera mai has acabat de deixar la música del tot, perquè has seguit fent coses. Sí, jo l'he deixat del tot, la música. Ah, sí?
Sí, ho dic així perquè tinc 2 o 3 pianos en aquesta casa, no els toco mai. Ah, no? No, ni tinc ganes de composar ni res. I em sembla que quan vaig decidir tallar tenia les meves motivacions que no eren de cantar. M'ho passava pipa cantant. I he de confessar que així com en els anys 50 vaig tenir uns moments que la veu ai, que dius què passa? Quan tenia 60 m'enfilava com... Anava sobrat. Anava sobrat, sí. Bueno, mai s'hi va perquè sempre vols arribar més lluny, no? Però no, em vaig preparar molt. I el dia que vaig deixar, des d'aquell dia ja no vaig tenir necessitat de posar-me al piano. I em pensava que enyoraria molt la composició, perquè era on jo, diguem, pensava que deixava anar els meus fantasmes, i el que he enyorat és el públic. Aquest moment estranyíssim, que notes que hi ha un vincle, que hi ha un silenci estrany que és físic i que després la gent t'ho diu, dius això, molt especial. No et venen melodies quan passes per aquests passadissos? Això, no, una altra cosa, i això és una exhibició de golatrisme, és que des que he deixat de cantar, fora alguna cosa clàssica que em ve de tant en tant, sempre canto cançons meves. Ah, sí? Sí. Vaig fent servir com... I depèn una mica de les circumstàncies anímiques. N'hi ha una que és genèrica, que és els fragments del Pont de Mar Blava. No sé per què, potser pels records que em porta, de les vivències amb en Miquel, etc. Però si no vaig fent servir les cançons de psicòleg i vaig cantant, que no ho feia mai. A mi, jo no cantava les meves cançons ni quan assajava. Ostres. No deia mai les lletres, mai, això hauríeu de buscar testimonis. Per vergonya o per... No, jo no deia mai lletres cantant, feia servir monstres. Improvisava sempre, quasi mai improvisava i provava l'açò així i això me sentia lliure. A mi la lletra és com si la lletra m'empresonés, la música. No és tan veritat, perquè una vegada ja l'has feta, si més o menys l'has encertada, la lletra i la música s'han d'ajudar. La bona cançó és la que la música ajuda a la lletra i la lletra dona sentit a la vida intuïtiva de la música. La música és irracional, la lletra és racional, però malgrat la irracionalitat de la música hi ha quelcom que passa. I per això tu pots emocionar amb una melodia sense saber, i amb un codi molt estrany que no pots tallar. Així com tu en una frase melòdica, racional, i pots dir això no m'agrada, fora, en una línia melòdica, si t'agafa, no hi ha manera de dir-li. Si tu assoleixes que la lletra potenciï la música i la música la lletra, aleshores has fet una bona cançó. No sé si passa massa. I no sé què em preguntaves. No, això... Tantes coses t'hem preguntat. El moment de deixar la música, sí. Res, cap esforç. Cap esforç. Vas començar, no vas començar, ja escrivies, no? Has tingut com altres facetes d'escriure. Escrivia cançons. Llibres, dic. Després vaig escriure llibres. Precisament jo penso que això és el que em va ajudar a deixar la música. I vaig començar a escriure, no sé quan, el 2009 o 2010, i he fet 5 llibres i tinc el 6è arruïnat. Arruïnat? Per què? Per què? Perquè m'he volgut quedar a l'enciclopèdia catalana, però allò de l'enciclopèdia catalana, i s'ha arruïnat i ara estem buscant algú que ens compri. Ostres. I si no me n'en surto ja m'aniré amb un altre, però si puc ser-li fidel li seré, ja està. Jo tinc un record molt viu de quan era petit. La meva àvia s'estava llegint un llibre teu i deia que, patia una mica perquè deia que era massa eròtic pel seu gust. Bueno, clar, jo m'he promès 2 coses. Atacs frontals a la moralitat, tal com l'ha entès aquesta societat durant molts segles, i després ensenyar al ser humà com jo entenc que és, que som uns animals bèsties, que a través de l'educació i la cultura intentem pujar a un escalafó d'un cert humanisme, etc. Però que darrere de tot això hi ha un animal.
I per tant, clar, segurament si fa molts anys va ser La memòria d'uns ulls pintats, No ho recordo, però pot ser. i era la història de dos nanos que no se sabien gais, que s'enamoren just abans d'un anar a la guerra, i tot el que va representar això. Però no li portis l'últim perquè s'escandalitzarà molt més. Creus que va ser una figura disruptiva, potser, en aquest aspecte? Una figura disruptiva? És a dir, vas trencar amb tot el que estava establert en aquell moment, quan vas escriure aquest llibre? O no? No, jo crec que vaig continuar. Jo, a més, he dit que en els meus llibres sempre hi haurà homosexualitat o LGTBI o els personatges més interessants, que són els bisexuals. Sí? Els bisexuals són els més secrets. I entesos els més perillosos. Sí. Per això se'n parla tan poc. Sí que se'n parla poc, Clar. Fins i tot ara. I és la majoria de la població. Trobes a faltar ser jove? Hòstia. No gaire. No gaire perquè per mi ser jove, malgrat que suposo que com vosaltres, malgrat que hi ha una potenciació de tot el que són els sentits, energies, etc., hi ha també una mena de descol·locació en aquest món que costa molt d'adaptar-se. Jo suposo que per ser caracterial era molt idealista, no gaire valent, suposo, molt despistat, no sabia què volia ser en aquesta vida, perquè no podia ser músic i el que m'agradava, anava sense vocació, etc. I jo trobo que el ser humà comença a trepitjar el terreny, si no és frustrat del tot, que la societat ens ajuda molt, a partir dels 30-40. Entre 30 i 40 és l'edat en què una persona comença a sentir-se amb els peus trepitjant sagúcia, sumit, escapar-se de les misèries d'aquesta societat, que són moltes i entenelses. Encara ens queden uns anys, no? Uns quants anys, però sí, no tant. Perquè vosaltres us sentiu bé, si en joves? Jo sí, però em fa por fer-me gran, també. És com que cada cop ho veig més a prop. Doncs no et preocupis, tens molt millor cara. Sí? I si ara et sents bé és que és un filipolla. Sí, tu mateix. Sí. Bueno, no sé com em sento ara, això. No passa, ja ho veuràs, però no posis el plorar. Perdoneu, però jo me vull imaginar que encara que sigueu, etc., privilegiats, inclús de família o no, aquest món que esteu, veieu moltes incongruències, moltes coses rares, el futur és molt estrany, la política és una merda, tot ja està, no ploris. Ara, si això t'està bé, perfecte. Molt bé. Una cosa que sí que m'agrada, per posar un aspecte positiu, és que és com abans havia passat un temps que els joves s'havien com desinteressat una mica de la música en català i ara està sortint una onada de gent jove que aposta pel català, com podrien ser els Tallets, la Fuixca, Tartaufan, Veu Negra, aquesta gent, que no sé si coneixes del tot o una mica on sona. Sí. I si tu potser... No em sonen tots, alguns. Si es podria equiparar una mica el que van fer els 16 jutges salvant molt les distàncies, Però si es podria equiparar... No, però és que no és salvar les distàncies, és que jo crec que un país viu crea les seves pròpies defenses. I nosaltres estàvem aniquilats pràcticament pel franquisme i hi va haver una colla d'intel·lectuals que varen pensar que la censura, la cançó, podia tenir una escapatòria. I gent que eren escriptors o entusiastes del cinema, com el Miquel Porter, l'Espinàs, escriptor, poeta, etc., es van posar a cantar per intentar salvar la llengua. Sí. I així va sortir el moviment de la nova cançó, que ha sigut d'una importància, jo crec que transcendent. Però quan nosaltres ja portàvem 20 anys cantant, és quan surten els rockeros. I el Sang Traït i tota aquesta gent que estaven repartits uns arreu, els altres aquí, els altres a Tortosa, el País Valencià, i de cop i volta, paf. Per què? Perquè el país encara és viu i crea.
quan es pensàvem que doncs, i bé, hi van venir noves fornades i actualment és molt interessant perquè a més s'està creant un estil musical molt interessant que segurament la gent que ve de la meva generació li costarà acceptar-ho, però que en canvi pot connectar amb la gent jove. Jo crec que és això lo interessant, que la cançó, la música feta en català, el que ha de fer és servir de connexió i intercomunicació entre la gent de cada època, de cada... Evidentment, tu aquesta gent no els veuràs a TV3 gaire, veuràs Eufòria. Sí. Ui. Doncs així, jo els aconsello que els cantants d'ara se'n vagin a la Conselleria de Cultura, es tanquin, dormin 2 dies com vam dormir nosaltres i escolti, perquè no ho faran. I això és una cosa provinciana, trista, no ho sé, vull dir... Sí, però sí que és veritat que la música actual no acaba de ser explícitament política, no? Com podria ser. Però escolta, a mi és que això em fa molta gràcia. Aviam, els vostres pares tenien la mala costum, que per això alguns deien, no, que us equivoqueu, de pensar que el Julio Iglesias no era política i que el Raimon era política. Doncs els vostres pares, ara estic generalitzant, no us ho prengueu malament, s'equivocaven. Era molt més polític el Julio Iglesias que el Raimon, però molt més. Només que el Julio Iglesias estava a favor del sistema, de l'explotació de la gent, del domini sobre les dones, de la sexualitat mal entesa, etc. I el Raimon estava pels drets socials, suposo. Clar, tot mitjà de comunicació és polític. No hi ha mitjà de comunicació no polític. No hi ha, estem fent política. Ara estem fent política. Ho hem comentat algun cop, que sí que d'alguna manera això també és política, no? Totalment. Ho hem discutit també, a vegades. Sí. Doncs a partir d'avui us prohibeixo la Avui és política. On cada cop hi ha, ara que parlàvem més del tema independència, on cada cop hi ha menys independentistes és a Barcelona. També. Sí. No sé si per aquí potser també, però lligant una mica així amb pinces, no hi has volgut viure mai a Barcelona? Jo hi he viscut molts anys a Barcelona. Sí. He viscut potser 30 anys o 20 anys. Pensàvem que eres No, jo he traït a l'Empordà, mea culpa. Aquí no ens hem documentat. No, perquè quan vaig començar professionalment a poder cantar... Tu havies de viure allà, no? A més, té una situació cèntrica, no? No, jo he viscut molts anys a Barcelona, sí. I em preguntaves què? Que si t'agradava viure a Barcelona. Sí, molt. El que passa és que a mi sempre m'agradava, no ho sé ara, perquè, clar, vivia en una Barcelona molt diferent. Sí, ara... Jo vivia en el centre. Sí, vivia a la plaça Sant Jaume o a la plaça Real. A la plaça Real vaig tenir un pis durant 7 o 8 anys. I m'agrada molt Barcelona. El que passa és que, com que he nascut aquí a l'Empordà, també m'agrada molt la ruralitat. Després em va passar una cosa i és que quan en l'any 92 em van dir que m'havia de morir i em van durar 1 any i mig de vida. Sí? Sí? Per què? Perquè tenia un melanoma maligne de no sé quin grau, del grau que dures 1 any i mig. I aleshores me vaig amagar a la ruralitat. I em va anar molt bé perquè encara no m'he mort. No? T'ha curat aquesta terra? Sí. Ets del Barça? Ets del Barça? Només soc. Ara començo a aprendre els noms del Girona perquè m'he de reciclar, però fins ara només era del Barça. Això li està passant a molta gent. Perquè potser et donarà més il·lusions també, no? Sí. Bueno, perquè avui passa una cosa, potser la gent no ho sap, però avui passa una cosa que és molt important. Ja t'he preguntat abans si estaves il·lusionat amb el que pot passar al Champions o no. No t'és igual, la Champions. Avui? Sí. No, a mi el que m'agrada és que s'utilitzi aquesta època de desgavell, que ve d'abans, per entendre el que ja vam entendre anteriorment. I és que no estic pas en contra de portar 2 o 3 grans, però que ser del Barça o no quan es juga a futbol serveix per alguna cosa.
I resulta que sorpresivament ningú s'ho esperava i en plena crisi, i perquè els tenim mig morts a tots pels hospitals repartits, estan tots lesionats. apareixen 3 o 4 nanos joves que I comencen funcionen, a dir, tu. hòstia. Sí, això és raro. I a mi m'agradaria que s'aprofités aquest desgavell perquè aquesta gent tingui un lloc ja i que es defensin els seus colors, no? Ja està. No. A mi m'agrada molt cada vegada que l'Amin Yamal fa un homenatge al seu barri, perquè trobo que està molt bé. A Rocafonda, no? Clar, és que, escolta, vull dir, són gent arrelada aquí i, per tant, el Barça representa alguna cosa més que els milions que guanyaran. I això, i penso que ha de servir per això i després, aviam, si guanyem per la qüestió econòmica, sobretot. Ui, no, això estem fatal, Perquè és un drama i a mi em sembla que el Barça no hauria d'acabar siguent d'una multinacional i... Bueno, diuen que passarà això. Sembla cada cop més inevitable. Jo crec que en la porta això... Això no ho permetrà. Abans Espanya farà una dansa del ventre eròtica... Home, llavors sí que guanyarem calés. Clar, Però ara que està grassonet i farcidet. Sí. Durant aquest temps de penúria no tens ganes de trucar al Pep i dir-li hòstia, vine un altre cop, no? No vol, No, perquè... No, és que el Pep, jo crec que el Pep ha fet molt bé, perquè ell entén el futbol com felicitat i és feliç on està. I està amb una gent que s'hi entén molt bé, que és el Xiqui Braquistany i tota aquesta gent. També els teníem aquí, aquests. I si ha de venir, potser ha de venir, però ha de venir amb ordena i mando. Clar. Perquè ell va marxar ja per causes que no s'expliquen massa bé i per tant, vull dir... És complicat. Escolta, és molt complicat, deixeu-lo ser feliç, que es faci gran i quan ell cregui que és el moment vindrà. Ja tornarà, tens raó. A més, un dia potser l'haurem de presentar de president de la Generalitat. Home, això... Que sí? Sí, home. Ja li diré. Adeptes tindria, ja t'ho dic. Me fotrà 4 hòsties, però ja li diré que sí. Home, guanyaria segurament. Home, potser guanyaria. Sí. Bueno, la Porta ho va intentar i no va poder, però bueno. Va treure, em sembla que 3. Sí. Lluís, casualment fa 50 anys de l'abril del 74, pràcticament. I del Puig Antic i de moltes coses, sí. No mires enrere gaire sovint, o sí? No. No, però no per natura. O sigui, sort que la meva mare va guardar coses dels diaris de quan jo era famós, perquè si no... Quan cantava, jo passava anys sense escoltar el disc que havia fet. És que no m'interessa. Vull dir... Potser per això encara vaig pujant a trens que pujo, no? Vull dir, perquè penso més això, l'estirada de pota que vaig fent lenta. Amb l'entrevista que vas fer amb l'Escapa, vas dir que el teu ofici ara era aprendre a morir. Sí, clar, és un ofici molt difícil, sí, de passada. I que no us educaran mai per fer-ho, sí que us heu d'espavilar pel vostre... Sí, veig amb la cara tu de... Sí, ja estic. No, però clar, home, és una edat molt delicada, perquè tu saps que és el final i que t'acostes al final. En realitat, a partir d'una certa edat, per no dir del dia de naixement, no vivim, morim, m'explico? O sigui, vivim anar morint. Anem sortint del punt zero, tornem al punt zero, i aquest punt zero no sé on està això, però està molt més a la vora del que penseu, us hi esteu acostant i després tot és això. La societat no ens prepara, al revés, ens protegeix d'aquesta por, ens dona la por a la mort, en comptes d'avasar-nos a entendre que forma part de la vida d'una altra cosa més complexa que és la humanitat, i aleshores anem venuts, espantats, ens venen religions, salvacions... Tot això és l'aprenentatge d'anar-se morint i tot això, sí. I també, a més, el sentiment... Jo em vaig retirar per poder morir bé. Un desastre. No ha anat bé? No, perquè cada dia vaig més emmerdat. O sigui, jo vaig anar al Senegal, allà no em coneixia ningú, me deien Llis. Llis? Sí, jo estava encantat. Encara hi vas? Sí, tinc una fundació petita de 6 amics o 7
i fem cosetes, jo crec que maques, encara que mai saps quan fas de turista americana o realment fas una cosa que puguis ajudar o fas neocolonialisme i per tant has de ser molt curós pel que ajudes. I nosaltres, jo vaig passar 1 any i mig intentant entendre on estava i he fet alguna cagada, perdó, i ara em sembla que ja n'hem après i fem coses que poden tenir més sentit. El xoc cultural en una persona com a mi, que anava amb 65 anys i pensant que mira tu, que vas allà a mirar i de cop i volta no pots mirar perquè les sorpreses són tan grosses, les interpel·lacions al teu sistema de valors són tan magnífiques que comences a dir, vols dir que vaig bé? I t'has de reqüestionar moltes coses i creences de la teva vida, coses que per una persona d'esquerres, no sé què sou, no m'ho vull ni imaginar, però una persona d'esquerres hauria de fer sempre com un exercici. Reqüestionar-se els seus valors, saber si allò que pensa encara és vàlid, si la societat en la que viu encara li corresponen, etc. I quan vas a una cultura tan xoc, és un xoc absolut, te poses moltes qüestions, moltes. I a més en grans contradiccions. Jo estic en un país de majoria musulmana, soc ateu militant, on l'homosexualitat està prohibida, no soc homosexual practicant perquè la vida ja no em deixa, però si no ho seria, etc. I vius allà i vas mirant, estudiant i entenent moltes coses i sabent també quin ha sigut el nostre paper, què vol dir el colonialisme, l'imperialisme, veus sobre el terreny, ja estan passant coses polítiques que aquí a Europa no ens preocupen, però si ara la gent mirés el mapa de la zona del Sahel, veuria que hi ha tota una franja de cops d'estat de militars joves que fan cops d'estat, potser seran els propers dictadors, però ells ho volen fer per millorar la seva societat. O sigui que quan vas allà no vas a relaxar-t'hi, més aviat et trobes No, aviam, claro. Una mica de tot. El coco, jo el coco relaxat em sembla que... No el tens, Però, per exemple, la gent és amable, carinyosa, aprens a somriure d'una altra manera, tens temps per escriure, llegir, etc. Això sí. Anem acabant, però fem... Què dius? Bueno, encara queda una mica. Perdona, us queden 2 hores i mitja de feina fins a les 9. Perfecte. Podem estar aquí 6 hores de rato, No, fem una pregunta a tots els convidats, que és 4 grups de la teva vida, grups o artistes que t'hagin marcat al llarg de la teva vida. Ui, al llarg, Sí, però jo us parlaré de gent que no... No, i ens interessa també. Jo vinc molt més, contra el que molta gent es pensa, vinc molt més a la cultura anglosaxona que la francesa. I quan la ràdio funcionava a partir de no sé quina hora ens quedàvem sense audició de les ràdios barcelonines. I allà vaig descobrir el gospel americà i em vaig fer fan d'una senyora que després vaig saber que es deia Mahalia Jackson, que era una gran, jo crec que la gran cantant de gospel. Saps allò, jo tinc un somni, etc. Doncs ella la feien cantar en aquests actes de Déu, la Mahalia Jackson. A través d'aquestes emissores franceses vaig descobrir el que era la cançó francesa. I hi ha una colla de cantants que et dius com pot ser que en 20 anys hagin sortit aquestes bèsties, no? De tots aquests bèsties que n'hi ha, jo en diria 2 de fonamentals. Bé, per mi són el Leo Ferrer i el Jacques Brel. Si he de parlar com cantant, compositor, Jacques Brel. Només que quan el Leo Ferrer l'encertava, de cada 10 cançons n'encertava 3 o 4, doncs deies, ei, això... Després, pel cantó d'anglosaxó, cap als anys 70, 80, vaig meravellar-me d'una persona que ara ja no escolta ningú, però que és el que reuneix el blues, el gospel
i el jazz i el rock. I aquest senyor es diu Ray Charles. Home, aquest el coneixem, aquest és el primer que conec jo. Sí. I després, per no venir cap aquí, quan jo vaig fer Itaca o abans o després, no sé com va ser, Sí. Hi havia una gent rockera que era un rock, diguem, ara se'n podria dir rock sinfònic, abans no sabien com dir-li, que era el Pink Floyd. I jo crec que el Pink Floyd marca un abans i un després en el món del rock. O sigui, el Ray Charles marca un abans i un després en tota la barreja de soul, gospel, etc. Vull dir, després el Ray Charles, Aretha Franklin, etc. Però el nus és el Ray Charles. I els Pink Floyd per mi són. I per mi escoltar avui el rock em costa molt perquè tinc la memòria d'aquell rock on les melodies, els ritmes, les qualitats dels sons, el mur dels Pink Floyd és una puta meravella. O sigui, és una cosa que escoltes ara i dius... Sí, Bé, on estem, no? El meu pare és un gran fan. Sí, el meu també. Sí. també. Bueno, jo també. Has dit 4? Sí, no? Sí. 4, sí. 4. Sí, seria això. Sí. Bueno, coneixem a 2, està bé. Coneixem a 2. Doncs si tinguéssiu cultura francesa, Sí. estaria molt bé que coneixéssiu el Brel. A mi em Ara- sona, he de dir, Potser Sí. em confonc, però em sona. No, t'ha de sonar perquè hi ha molta gent que en fa versions modernes, en anglès, amb el que sigui. Tu l'has sentit perquè són déus, Són els Mira, déus. sí, ja que dius això dels déus, nosaltres, el nostre programa es diu Déus i Simis. Ah, sí? Sí, perquè entrevistem a déus i a simis. No sé Sí. tu com et consideres. Jo té que estar al mig, potser. Potser ser humà, que no? També ha d'estar al mig. La pregunta seria, en aquest món, què creus que hi ha més? Si els déus o simis? No, jo crec que... No, escolta, jo crec que el ser humà... O sigui, el ser humà hi ha dues maneres de mirar-se'l, en microvisió i en macrovisió. Si mires en macrovisió, dius, som uns animals que anem cap a Déus, però encara no he arribat ni a ser persones. Ja. Perquè sempre que se'ns posa davant d'un exercici de crueltat o de sometiment, etc., surt l'animal. Començarem a ser déus el dia que quan el ser humà se sigui confrontat a perills o de llonses, utilitzi l'estima, la racionalització, tot això és de lliris, però és que jo estic pel llirisme. M'explico? Sí. O sigui, en microvisió encara som uns salvatges. En macrovisió, si tu compares, hem fet una evolució magnífica i és possible que si no ens autoaniquilem abans, vés a saber si un dia podrem ser déus, no? Déus en aquest sentit. És una cosa que sempre discutim nosaltres, no? Que hi ha més Sí, a dia d'avui. sí. Collons, Crec que m'heu de cridar per discutir d'aquestes Sí, coses. no, és que No, discutim molt. però discutim Amb amor, amb no amor. en el mal sentit, en el bon sentit. No, això, Sí, collons, sí, està molt bé. Sí, per això. Són gent pobrets, no? I després venen a jugar a futbol amb vosaltres perquè si no es tornen bojos. No? Exacte, sí. Va, Nosaltres col·laborem amb una cervesa artesana que de fet te n'hem portat. moltes No gràcies. sé si la tenim per aquí. Està aquí, està a la meva motxilla. No sé si consumeixes cervesa. Tu. No. No, bueno. No, però admiro molt tota aquesta gent que fa artesania perquè és una manera de revaloritzar Total. Són una gent de Gràcia que es Sí. diuen que us follin i que són reivindicatius, una mica. Sí, jo, Mira, és clar, aquesta, que la soc cervesa. una persona d'edat, com vinguin les amistats i els digui que us follin, Clar, dirà. Sí, tu creus que és prou polit? No, polit no Moltes és. gràcies, I ara. i ara. Bueno, potser he és de bona, ser jo que em digui que em follin, no? Clar. Llavors, sempre fem una pregunta relacionada amb aquesta cervesa, que és a qui dediques una que us follin? És a dir, Qui se'n pot anar a pastar fang o a la merda, com consideris. Home, no, és que tinc una llista que Una llista massa llarga, acabaria amb tota la fàbrica. Sí, això. No, home, no. Vull dir... Pot ser un concepte, també.
Sí, molta gent ens diu conceptes, perquè no... Jo estic molt preocupat per els grans mitjans de comunicació oligàrquics, que els follin ben follats. Ara. Perquè ells estan en el nus de tot el feixisme que estem vivint. I anar al cel també, o només que... No, anar al cel també. Els que fan aquestes cerveses només... Sense purgatori, Sense purgatori, directament. Bueno, ja acabem, però per últim em fa una mica de vergonya, però la meva mare m'ha donat un vinil per si... La mare o la besàvia? No, la meva mare. La teva mare, doncs ets molt educat, perquè a vegades em diuen la besàvia, que és així com... No. Llavors, si me'l podries firmar per la meva senyora. Però això davant de càmeres o vols No, passar... ara quan acabem me'l firmes. Molt bé, sí. Està bé que ho diguis ara, perquè així està obligat a dir que sí, no? Clar. Si no quedaria malament. Sembleu dos estudiants. Sí, no, ja ho hem comentat. No sabem com posar-nos, quasi. Mira que m'he afaitat avui, per venir. Això és afaitat? Bueno, m'he arreglat la barba, M'he arreglat la barba perquè he dit, vine, vas aquí. És un eufemisme d'afaitat. Sí. Això ho fas perquè estàs grassonet, no? Sí, de fet, la barba diuen que amaga, així amagues la papada. Clar. Per això ho faig, si no me la trauria. Quan era més jove anava rapat. Doncs espera quan et quedis calvo, ja veuràs. Ui, aquest soc jo. Això és un tema que els dos estem patint dia rere dia. No, Això ho enduc jo. Però tu sempre ho has portat molt bé, això de la calvície. Jo? No, hi vaig portar perruca i tot. Ah, sí? Quan era jove vaig portar perruca de tan acomplexat que estava, perquè des de petit que m'aqueia el cabell i va acabar sent una obsessió. I vaig portar una perruca un temps i després un dia vas dir fora. I vaig dir, que guapo. I ja va estar. Un dia t'acceptes. No, jo no m'acceptaré calb mai de la vida, no sé tu, però... Home, jo espero acceptar-me perquè és el meu destí, segur. No, sí, és el nostre destí, segur. De totes maneres, em sembla que de remeis encara no n'he inventat cap, o sigui que val més anar tirant. No, hi ha coses, però no. Minoxidil i tal, bueno, tirem. Lluís, gràcies per rebre'ns a casa teva. Home, m'heu fet... Ha sigut un gust. Perdoneu, però m'heu fet trempar molt bé. Està molt bé. Mira, que bé. Està molt bé. És bo d'escoltar. És un llenguatge maco i m'heu permès deixar-me anar i dir animalades que la gent dirà... Ja ens agrada que em diguis, ja ens agrada. Per cert, això ho hem comentat abans, però no durant les càmeres, amb els tiets que van estar aquí fa poc. Ah, sí? Cantaràs, no, el Canet? El Canet? Sí, pobrets. Jo, clar... Jo encantat de la vida perquè celebren l'aniversari el desè del Canet. Del Canet del Canet no, té molts més anys. I a més a mi m'havien seduït, els hi vam donar un premi, nosaltres es diu Certamen Terra i Cultura, donem un premi a la millor musicació d'un poema i vàrem fer per la Bressola, xapó. O sigui, els tiets per la Bressola, xapó, amb alguna gent més de grups d'aquí, per la Bressola, també xapó, i vàrem fer una cançó que es deia El Ratolí, el Ratolí, i jo la vaig sentir que això va a missa. I quan ho vam sentir el jurat vam dir, hòstia, premi. Directe, va ser un premi d'aquests que no vam discutir ni 5 minuts. Els hi van donar, van estar molt contents i al cap d'un any ja eren una gent que home, ara ja són tota una institució, pràcticament. Sí. Ja hauran vingut, de fet, aquí. M'han passat una cançó i jo faré du-du-du-a, du-du-du-a. Ah, molt bé. Bueno, com toca. Molt bé. Molt bé, doncs vindrem al Canet a escoltar-te, clar que sí. Vindreu per nosaltres. Efemèride. Ara jureu-me que vindreu per escoltar la música. Molt bé. Doncs ja està, acabem aquí. Moltes gràcies, Lluís. Que vagi molt bé, gràcies per tot. Gràcies per tot. Hauré de fer dieta després d'aquesta entrevista. I ens veiem la setmana que ve. Gràcies. Adéu.